Amb el lema "Desembre és l'última oportunitat per complir els propòsits de l'any", CatSalut i el Banc de Sang i Teixits han presentat la seva nova campanya per incentivar la donació durant el període de Nadal. Durant aquestes dates es calcula que l'estoc de sang baixa fins a un 20% de les reserves. És en aquest projecte on s'emmarquen les jornades de donació de sang i plasma que aquests propers dies 6 i 7 de desembre hi haurà a Berga. En el primer dels dos dies, dimecres, i coincidint amb la Fira del Joc i del Nadal, les donacions es podran fer a una unitat mòbil situada a la plaça Viladomat de les 10 del matí a les 3 de la tarda. Per altra banda, durant dijous, les donacions es podran fer a l'hotel d'entitats de les 5 de la tarda a les 9 del vespre. Per donar sang s'ha de tenir entre 18 i 70 anys, pesar més de 50 quilos i trobar-se bé de salut. A cada donació de sang se separen els diferents elements, els glòbuls vermells, les plaquetes i el plasma, beneficiant així a 3 persones per cada donació. Amb aquesta acció, on també hi participen l'Ajuntament de Berga, Creu Roja Berguedà, l'Associació de Donants de Sang del Berguedà i l'empresa Nauf, CatSalut vol evitar la davallada anual de sang i plasma i garantir les reserves, perquè de sang tota gota compta.